Bon dia, companyes i companys, amics i amigues, benvinguts i benvingudes a la meva videoressenya. El meu nom és Josep Aleixandre i sóc alumne del Màster de Professorat de Secundària de la Universitat de València i en aquesta videoressenya em proposo d'explicar-vos l'obra Sortir de l'armari lingüístic de Ferran Suà i de Gemma Sanginés, publicada l'any 2018 per Angle Editorial. Aquesta guia de conducta, elaborada per tots dos psicòlegs de la llengua, com així s'autodenominen, va dirigida a persones que parlem català i que desitgem millorar la nostra conducta lingüística i alhora eliminar prejudicis i barreres que ens impedeixen viure en català de forma còmoda i natural. Amb molt d'encert, l'obra té com a objectiu ajudar els catalanoparlants per tal que visquem sense complexos i prejudicis, que sortim de l'armari lingüístic, i això ho fa sobre situacions moltes vegades còmiques, absurdes, que tots en bona mesura hem viscut. I ens tracta de donar elements que ens permeten fer servir el català en totes les situacions de la vida sense que això supose cap estrès, cap angoixa o discussions que no van enlloc. L'obra sorgeix, tal com s'assenyala en el pròleg i en la introducció, arran de les experiències de Ferran Suà i de Gemma Sanginés com a psicòlegs, tractant persones que pateixen pel simple fet d'utilitzar la seva llengua. I també parteix de la situació sociolingüísticament anòmala que vivim al País Valencià, una situació de canvi lingüístic sistemàtic que es fonamenta en decisions individuals que venen nodrides per prejudicis que perjudiquen la llengua i el seu estatus social. L'estructura de l'obra és molt senzilla i això facilita considerablement la lectura per fragments. No cal llegir la totalitat de l'obra per tindre una idea de què va. Hi trobem en primer lloc un pròleg i una introducció. En el següent capítol, un de caire més teòric, 5 píndoles bàsiques de psicologia que són claus per entendre l'obra i per entendre el plantejament dels autors. En realitat, es tracta de píndoles com ara la necessària descripció de què és el fet estressant, per què parlar en català pot ser estressant, partint de la premissa que els parlants d'una llengua minorada pateixen en situacions comunicatives, com fer una millor gestió d'aquest estrès, com afrontar les situacions que ens generen estrès i, sobretot, la forma com podem millorar la nostra assertivitat lingüística. Hi ha uns quants capítols, en total en són 6. En aquests capítols se'ns presenten exemples de persones que parlen català, però que per un motiu o per un altre experimenten un estrès afegit en situacions comunicatives en què en circumstàncies normals no haurien de patir. Tots els capítols presenten una estructura semblant. Sempre hi ha una introducció en què s'escolten els motius pels quals els parlants es poden sentir incòmodes, frustrats, estressats per fer servir la llengua que consideren pròpia i en què relaten situacions còmiques, absurdes, desagradables, per exemple, haver de reclamar, haver de demanar un full de reclamacions perquè no t'atenen en la teua llengua. En definitiva, dels motius que expliquen aquestes situacions estressants i com els parlants no han sabut gestionar l'estrès i les emocions que s'hi generen. D'altra banda, s'analitza cadascuna d'aquestes actituds i finalment s'ofereixen pautes en forma de fitxa d'autoajuda i una recepta personalitzada per a cadascun d'aquests parlants. A la fi del llibre hi ha una petita guia amb pautes i recomanacions per millorar l'assertivitat lingüística sota la premissa que parlar la nostra llengua en cap moment pot suposar-nos estrès ni ens hem de sentir malament per fer-ho. Tòpics, prejudicis, conflictes, són paraules que estan molt presents en aquesta obra, però s'hi aborden en cada cas concret dels que se'ns presenta situacions molt diverses. La percepció del conflicte lingüístic des de fora i des de dins, parlants que qüestionen la utilitat de la llengua o el fet que un estranger decidisca d'aprendre la llengua, la integració de les persones nouvingudes en la societat, els prejudicis associats amb la dificultat de la llengua, els parlants que canvien sistemàticament de llengua per tal d'evitar conflictes o que no senten la llengua com a pròpia en tots els registres, la percepció que no existeix conflicte, el maneig dels elogis, les satisfaccions i els èxits que pot suposar aprendre una llengua, que sempre és útil, persones que pateixen constantment vulneracions dels seus drets lingüístics, la importància d'abandonar i deixar de justificar els prejudicis mitjançant l'autodiàleg o la necessitat de fer un treball personal per sentir-se més naturals i còmodes parlant la nostra llengua.
s'aborda el conflicte lingüístic però des d'una perspectiva psicològica i per això és especialment innovador perquè no és una perspectiva purament sociolingüística, per bé que lògicament aquesta obra sí que està, com unes altres, com per exemple Parlants, Fets i Drets de Ferran Suay, sí que està adreçada a persones que tenen uns certs coneixements de sociolingüística. És una obra per tal d'alliberar-nos, de sortir de l'armari i evitar els complexos, la situació d'inferioritat o d'impotència quan ens vulneren els drets lingüístics. Companys i companyes, amics i amigues, hem arribat a la fi de la videoressenya. Espero que us hagi agradat, que us hagi resultat interessant i pertinent i us anime a tots i a totes a llegir l'obra Sortir de l'armari lingüístic. També us he deixat, si us interessa, un document en el qual hi ha aquestes idees que hem exposat ací de forma més ampliada. Gràcies.